Bueno, ara anem a parlar d'un tema també molt important. Si fa un moment estàvem parlant de salut, de la gripe, ara anem a parlar dels residus que nosaltres tenim tots els dies i que depositem en els contenidors i que no estem fent bé i que hauríem de reciclar més. I jo crec que no està tot soles en les nostres mans, sinó en les mans també de les multinacionals, del plàstic i que la mare natura o es portem ben ella, o d'ací poquet tindrem una sorpreseta per part d'ella. Davant d'esta greu situació de la gestió de la brossa, la Carrasca Ecologistes en Acció ha organitzat per aquest cap de setmana un cicle per a conèixer diverses iniciatives dirigides a reduir la producció i nocivitat dels residus i també per a millorar la recuperació dels materials que contenen. Tirs Llorenç, benvingut, membre de la Carrasca, benvingut al nostre programa. Hola, bona vespre. Anem cap al residu zero, és el nom d'este cicle d'activitats que comencen este dissabte, bueno, són el dissabte dia 10 i el diumenge, no? Dos conferències. No, comencen este cap de setmana, este dissabte, però després hi haurà una altra conferència dins de dues setmanes, el dia 22 i el dia 24 també. Efectivament. Una excursió i visita a les instal·lacions d'Alacant, que si vols comentarem després. Efectivament, el dia 10 n'hi ha dues conferències, el dia 22 n'hi ha una altra conferència i el dia 24 una excursió a Alacant, que ara parlarem de lo que es fan en aquestes. Comencem per la conferència d'este dissabte dia 10, en què consisteix i de què anem a parlar? Esta és la primera conferència del cicle i per això hem volgut que sigui un poc el marc que centra un poc el tema de residus en general, no? Perquè des del punt de vista de l'ecologisme, bueno, des del punt de vista de la gent que en general es preocupa de la gestió dels residus, no és qüestió sols d'anar a la part final ja del reciclatge, sinó que n'hi ha que anar cap a un nou concepte de lo que es diu economia circular. Una economia en la que no és lineal com la de tota la vida, que era produeixes i les coses i t'oblides d'elles, sinó que així estem parlant de que s'ha de dissenyar, produir i consumir els productes pensant en tot el seu cicle de vida, de manera que al final bueno, els productes es plantegen ja perquè tinguin una major durabilitat, no això de l'obsolescència programada que es diu, que són productes que estan ja pensats perquè duren poc, sinó tot el contrari, evitar l'usar i tirar, bueno, i buscar també que siguin fàcilment reparables, reutilitzables i que quan ja acaba la seva vida que es puguin reciclar fàcilment i sense generar residus tòxics. No? Això seria un poc la idea bàsica de la que seria l'economia circular. Es pot arribar al residu zero. Aquest és el títol de la primera conferència. Es pot arribar? El títol és com a pregunta. Es pot arribar al residu zero? I un poc el residu zero seria com l'utopia. És el camí cap on hem d'anar buscant en la gestió dels residus. No conformar-nos i sempre anar buscant. Bueno, tot es pot reciclar, coses de tot es pot reciclar, però és qüestió d'anar veient, millorant el reciclatge, millorant la reducció, fins que arribes a determinar clarament què és el que té dificultats, no? I dius, tenim un producte que no hi ha manera de reciclar i tal, doncs n'hi haurà que veure què fem en això. S'haurà de canviar processos productius, s'haurà de substituir per altres productes, però la idea és sempre plantejar la producció i el consum pensant en que l'objectiu final és intentar tendir cap al residu zero, que igual és impossible, però és un objectiu, no? Una fita que sempre hem d'anar buscant. N'hi ha dades que diuen que la gestió de la brossa al País Valencià és catastròfica. Dels 2,4 milions de tones de residus urbans que generem cada any, el 70% acaba soterrat en abocadors i només es pot recuperar el 15%. Només es recupera. Es podria recuperar molt més. Sí, és el que passa. A pesar de tots els sistemes de contenidors, de despeses enormes de gestió, de plantes de tractament molt sofisticades i molta tècnica, alguna cosa passa, que ara comentarem, que impedeix que recicle i que recupere una quantitat superior. De fet, plantes de tractament com la que hi ha a Xixona, on va la brossa del coll, o a Fontcalent, o unes tantes altres plantes que hi ha en el País Valencià, la mitjana de recuperació que tenen està al voltant del 6%. Vol dir que tota la brossa que arriba allí, a pesar de la sofisticació dels mitjans, dels sistemes mecànics i biològics, al final l'abocador se'n va al 70% i recupera només un 6%. La diferència és l'aigua que es perd quan seca per la humitat que té la brossa. Això per què? Pues això passa fonamentalment perquè la brossa que arriba ja a les plantes de tractament arriba ja barrejada. Nosaltres quan tirem el contenedor gris, que és el que baixa les plantes i que és la major part de la brossa domèstica, arriba tot mesclat, de manera que la matèria orgànica
que allí intenten compostar en els procediments que tenen, no es pot produir un compost de qualitat, ni de qualitat, ni que pugui dir-se realment compost, que seria un abono per utilitzar en l'agricultura. No aprofita per això perquè arriba barrejat en altres coses. Clar, perquè a part de l'orgànic tenim més coses on clar, hi ha més coses que no... Tots els altres residus que no són la part d'envasos que arriben a altres contenidors o una part del paper o això, però la gran majoria del contingut que té la nostra brossa és, doncs mira, el que està així en els panells gestos, hi ha complexos, metalls, tèxtils, vidres, plàstic, paper, cartó, bolquers, etc. Tot el que acaba en el contenidor gris. Estic veient 12%, 12,8% de plàstic. Que arriben al gris. Al gris, sí, sí, si estem parlant del gris, sí que no se pot compostar després. No? Això arriba allí, no es pot compostar correctament i el màxim que aconsegueixen és el que diuen bioestabilitzar aquesta matèria orgànica, dirien que ja ha acabat el seu procés de fermentació i de maduració, però no té cap eixida i acaba en l'abocador. Menys perillosa que si està a la brossa de tirar és directament, que entonces sí que hi ha més lixiviats, produeixen metano, és més perillós, però així i tot acaba en l'abocador. No pot fer-se altra cosa en ella, no té ús pràctic en l'agricultura. I per altra part, els altres materials que es podrien reciclar estan contaminats en la matèria orgànica, estan bruts, i això dificulta molt que pugui aprofitar-se i que puguin recuperar-se. Al final el resultat és que la gran majoria es desaprofita. I no es pot reciclar i no es pot reutilitzar com hauria de fer-se per un ús bo. De totes formes, els abocadors que hi ha també estan quedant-se sense capacitat. Això vol dir que estem generant moltíssima brossa que... Sí, normalment la vida dels abocadors està curtant-se perquè estan calculats pensant en que una gran part de la brossa aniria a reciclar-se, però a l'hora de la veritat estan colmatant-se molt abans d'hora. I així ja tenim que els més pròxims, que són les dades que estàvem facilitant avui en un comunicat, és que a l'abocador de Xixona li queden ara mateix uns 2 anys i mig de vida útil. Tindran que ampliar, tindran que buscar, però de moment, de la manera que està plantejat, li queden 2 anys i mig. Però és que altres abocadors pròxims, com Campello o Alacant, estan en 5 anys i pico, en 4 anys, fins i tot Villena, menys d'un any. O sigui que estem arribant a una situació de col·lapse perquè ha hagut durant molts anys un abandonament d'una política de residus, pensar en fomentar realment el reciclatge i marcar un poc la prioritat en la gestió que marquen les directives europees, que és primer que res prevenció, vol dir evitar crear residus, després recuperació, reutilització, etc. etc. I l'últim, la pitjor solució de totes, que és l'abocador, i és la que estem utilitzant així majoritàriament. Polítiques que no estan duent-se a terme com deurien de dur-se, perquè estan permetint que nosaltres no puguem reciclar com vulguem. Tu te'n vas a comprar una ensalada, per exemple, d'aquestes i tens més plàstic quasi que ensalada, i això n'hi ha que... Sí, no? Jo crec que sé que primer que res hem de desculpabilitzar en bona part del que és la gent, perquè la gent moltes voltes, encara que tinguem voluntat, no tenim aquestes opcions, que sí que tots tenim una part de responsabilitat, perquè tots generalment també prenen decisions a voltes que no serien les millors, però així les responsabilitats n'hi ha que repartir-les segons el grau que tinga cadascú, i realment la gran responsabilitat la té per una part l'administració, que no està impulsant polítiques coherents de gestió de residus, per exemple, la recollida selectiva de la matèria orgànica tenia que haver-se implantat ja fa molts anys i encara estem com estem, això a tots els nivells, autonòmic, local i fins i tot estatal. I per altra part, la indústria, que es desentén dels seus residus, per exemple, l'indústria, hi ha unes grans pressions del que és la indústria de l'envasat, sobretot de begudes refrescants, cerveses i de grans superfícies també, que estan fent una campanya molt potent per intentar evitar que s'apliqui el sistema de devolució i de depòsit d'evolució i retorn dels envasos, que era un poc la idea que s'havia tingut abans, que s'utilitzava fa 30 i pico anys, encara hi havia molts productes que tu tornaves el cas de la botella. Ja, jo recordo quan en menús de tornar al supermercat la botella del refresco, de Coca-Cola o la Fanta, tornaves allí... I tornaven els diners que havies pagat per ella. Això, que pareix que sigui antiquat, no és tan antiquat, perquè el que ja està fent són els països d'Europa molt més avançats que nosaltres en aquest tema i que estan arribant a nivells, a grau de reciclatge molt superior. Clar, això és l'ideal, perquè tu vas a qualsevol país, en Alemanya, per exemple, no veus botelles pel carrer, perquè qualsevol persona, a vegades en xavals que no tenen diners o el que sigui, i si veuen un envàs per terra, la repleguen, perquè això vol dir que poden canviar-lo i recuperar aquests diners. Així que passa que s'arrepleguen els contenidors gros, que és l'aposta que ha fet la indústria, Ecoembes, que és una empresa que gestiona, però que darrere estan les indústries aquestes que estàvem dient, en aquests contenidors sols s'arreplega una tercera part dels envasos. Els altres, on estan? Doncs una gran part estan en el medi natural, en la serra, en els camps, en el mar, que és un greu problema de plàstics en el mar.
una altra part acaba en el contenidor gris i tenim que gestionar-lo en diners públics, aquest residu que no han produït nosaltres, sinó que l'ha produït un model d'envasat i de gestió dels envasos que no és el correcte. Alguns llocs estan intentant avançar perquè s'apliqui per fi el sistema de depòsit d'evolució i retorn dels envasos, però les pressions de la indústria són molt grans. De fet, el País Valencià era una proposta que tenia la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, però al final s'ha quedat en el caixó. Pareix que la indústria té molta por de que en algun lloc s'apliqui i es veja el bé que funcionaria, perquè els nivells de recuperació són enormes i aleshores tots tenim que anar darrere perquè és la evidència que està passant en altres països. No? Vosaltres parleu de la recollida selectiva porta a porta. Sí, nosaltres parlem de que hem de pensar molt bé el sistema per a fer la recollida selectiva de la matèria orgànica. Que no és sol és dir, ara tenim uns contenidors de quals materials i dius, pues ara posem un altre marró, que és per la matèria orgànica, i ja tenim el problema resolt. I això s'ha vist que no funciona. És el que estàvem comentant, clar, que ara hi tomes clar. Per què no funciona? Perquè encara que n'hi hagi molta gent que vulgui participar i que ho faci molt bé, només que n'hi hagi un 10% o un 15% que llança aquest abocador altres materials que no són els adequats, desfà la feina, la bona feina que estan fent els altres. Entonces, n'hi ha diferents formes i diferents idees per a fer front a això. Nosaltres no és que estiguem dient que s'ha de fer necessàriament el porta a porta, però sí que és un tema que s'hauria d'estudiar perquè està vèncer que pot ser que sigui el que millor funciona i està funcionant tant en zones més rurals, de cases baixetes o urbanitzacions o coses així, com també en ciutats, ciutats en edificis de moltes plantes, o sigui que es pot adaptar i es pot fer funcionar. Bueno, pues això, això seria una possible solució a estudiar i a tindre en compte, que una de les idees de les jornades és un poc que això, reflexionar, no, no és que s'hagi de fer el que diuen els ecologistes, s'ha de fer així, no, s'ha de pensar les coses, s'ha de tindre en compte altres opinions i sobretot aprendre de les experiències de les coses que no han funcionat ja en altres llocs. No? Eixa és una forma, també en altres llocs n'hi ha contenidors per a la matèria orgànica, però són contenidors en els que sol es pot tirar a la brossa la gent que diríem s'ha inscrit. O sigui, gent que ha manifestat la seva voluntat per utilitzar aquests contenidors, ja té unes instruccions, i que són contenidors que funcionen en una targeta, en un microxip d'estos, que tu passes la targeta, se t'obri, tires tu la teva brossa orgànica i el tanques. Clar, això també és una bona solució. És una solució, almenys de moment, perquè encara que sigui una part menuda de la població la que vagi participant, però aquest producte, aquesta matèria orgànica serà de molt bona qualitat, clar, i el compost que s'obtinga serà perfecte i es podrà reutilitzar molt bé en l'agricultura. Això és una solució. En alguns llocs funciona el xip, el té el contenidor, en altres és com una espècie de recinte on la gent entra en la targeta o com... Hi ha molts sistemes. Són formes diferents i això és el que seria interessant que la gent vagi coneixent en jornades com aquesta i en més activitats que farem més endavant. Clar, perquè gràcies a grups com el vostre es fan jornades com aquestes per a conscienciar i obrir un poquet el camp a la gent, perquè hi ha gent que no s'ho creu totes les històries aquestes del reciclatge, del canvi climàtic, de que estem generant molta basura, però sí que és real. És normal que la gent també a voltes sigui escèptica i posa en dubte coses, perquè també està la gent molt desenganyada, de veure que a voltes estan fent participar i al final el resultat no ha sigut el bo. Però hi ha coses que són indiscutibles. El consens de la comunitat científica en el canvi climàtic és aclaparador i els quatre poquets que puguen dir el contrari normalment són gent que està vinculada a les grans indústries que tenen interessos en aquest tema i que interessa posar en dubte el canvi climàtic. No? I coses que són impepinables i que són així és que dius, no n'hi ha més que veure el que comentàvem abans, la situació dels abocadors. Resulta que estem colmatant els abocadors, no estem trobant solucions a la brossa, portem molts anys en uns sistemes que no estan funcionant i a pesar de que la gent se demana la participació no solucionem el problema. Clar, ahir s'ha de canviar coses, està clar. Que ho fem millor o pitjor és que és una qüestió de que la gent participi, s'impliqui, discutisca i sobretot també en aquest tema, com en tots, que hi ha molta transparència per part de l'administració, que la gent pugui veure i tindre informació d'exactament què està passant en el treball que li se demana que faci, no? Per a separar bé, per a col·laborar, pues, si tu estàs demanant bé, també ha d'haver un feedback, una resposta de l'administració perquè la gent veja que el que fa és útil i té un sentit. Es pot arribar al residu zero? Vosaltres ho vau posar com una pregunta, com un interrogant. Sí. Jo ho poso com una afirmació. Si tots col·laborem, tots, me referís tots a empreses, empresaris, usuaris, comerciants, tots podem arribar al residu zero, però té que ser implicació tot. Esta conferència serà a càrrec d'Anna Penya, el dissabte dia 10 a les 11:30 del matí en el centre Ovidi Montllor. Correcte.
ahí parlarem del residu com a objectiu, el residu zero com a objectiu. També tenim una exposició. Sí, tenim una exposició senzilla, que és, estos són dos desparells d'aquesta exposició, però és una exposició nova, acaba d'eixir, diríem, de la impressora pràcticament, i és una exposició que ha fet Ecologistes en Acció del País Valencià, que és la Federació de Grups Valencians a la que perteneixem. Bueno, també es perteneixem a Ecologistes en Acció a nivell estatal, i sobretot és una exposició que replega un treball d'investigació que s'ha fet per part d'Ecologistes en Acció per a obtenir aquestes dades, que moltes voltes no és tan senzill aconseguir-les, no? Perquè són dades molt disperses, hi ha molt secretisme, o, bueno, dificultats costa a voltes, costa d'obtindre, de condensar i treure aquesta informació. Ahí tindrem aquests panels en els que podem veure tota la problemàtica, tots els datos. Sí, és un resum un poc dels problemes, de possibles solucions, i s'apunten algunes qüestions. Això este dissabte dia 10. Després anem el dijous dia 22 a les 8 de la vespre, també en el centre Ovidi Montllor, una conferència que es diu Què fem amb els envasos? Han de decidir els lobbies, les polítiques de gestió de residus? Han de decidir ells o han de decidir nosaltres? Nosaltres pensem que ha de decidir tota la societat, i això és una part, però no és la més important en aquest tema, i que hem de ser els ciutadans és que vegem quina és la millor solució, que com ja estava explicant jo adés, no és una bona solució el sistema que estem utilitzant actualment, i la prova és la gran quantitat de plàstics i de residus de plàstic, bueno, de plàstic, de metall, de llaunes i de tot, que trobem per tots els llocs. Ja, perquè de la nostra mà, de la persona normal, la persona simple de que va al supermercat a comprar, en les nostres mans també està controlar aquests lobbies, que pareix que tinguin molta pressió, però si jo, en vez d'anar i comprar-me una ensalada d'aquestes que porten 50.000 plastiquets, me compro, me la faig en casa i me la duc en el meu potet i després el torno a netejar, pues al final diran, moño, pues això n'hi ha que llevar-li tanta història de plàstic, sí, no? Tots podem per exemple. Fer... Sí, cadascú té la seva responsabilitat i com dia, també els ciutadans tenim les nostres responsabilitats i podem anar a comprar i portar un cabàs, que és una cosa molt pràctica i molt còmoda, i l'utilitzes i el pots utilitzar 1.000 voltes i funciona molt bé, tan bé o millor i més còmode que una bossa de plàstic, i has de poder elegir coses i tornar a utilitzar, no sé, pues anar més als mercats on pots comprar les coses sense tant de sobreenvàs i sense tant embolcall, i sempre hi ha opcions, no totes les que haurien d'haver, perquè moltes voltes no hi ha més remei que acabar comprant productes sense que no són, pues, això, pues, si pots comprar un refresc o una cervesa, que és impossible trobar res que siga retornable, però bueno, molt poques coses, molt poques coses. Les mateixes cerveses de botellín quasi cada volta estan desapareixent, però hem d'exigir que això torni a poder ser possible i com a mínim pues, fer el que puguem, i bueno, tenim moltes coses a fer, des de com a consumidors i com a ciutadans també, per a pressionar els poders públics. I per a veure com funciona el del compostatge, heu organitzat una excursió, una xicoteta excursió, sí, a Alacant, no?, per a visitar el barri del Pla, i l'experiència que tenen allí del compostatge en un centre, sí, educatiu. Sí, això és una cosa molt concreta, que és una cosa que està, també, que és molt interessant, està fent en alguns llocs, que és compostatge comunitari. Són, en Alacant, en alguns barris, són petits recintes on també la gent que s'apunta és la que vol participar només, i la gent porta directament la seva matèria orgànica en el seu polet allí, i hi ha un compostador, que és, bueno, és una espècie de recipient gran de plàstic, no?, on s'aboca la brossa orgànica directament, i això fa, i allí aquesta brossa orgànica que arriba sense barreja, sense embrutar, sense altra cosa, allí dins d'aquests compostadors converteixes aquesta matèria orgànica més tard en adob que pots utilitzar pels cossiols, per les teves plantes de casa i tal. Això farà olor, tal. No, és molt senzill, funciona molt bé, i la idea és que la gent vagi, ho vegi i digui, bé, pues una cosa interessant, perquè això, per exemple, per urbanització, és una cosa que no obligatòriament, però si tota la gent que volguera participar, pues podria reduir-se moltíssim la brossa que té que replegar-se allí, i la gent podria, a més, obtenir un compost i utilitzar-lo en el seu terrenet. Que en el seu jardinet, en el seu, sí, macalet, en mateix, les seves plantes d'excursions, com tu has dit. Sí, també es visitarà una experiència de compostatge en un centre educatiu, en centres educatius que tenen menjadors escolars, i també s'ensenya als xiquets a separar bé la matèria orgànica per a després aquests restes d'aliments també compostar-los i després moltes voltes utilitzar-los en els horts escolars. Per exemple, si hi ha al Coi, hi ha molts horts escolars, en molts centres educatius, doncs podria interessar-los molt participar i assistir a això per a veure un poc com està funcionant en altres llocs. És que és molt important educar des de ben menuts. Perquè si des de ben xicotets, per exemple, com tu dius, en el comedor escolar es ensenyen a separar el menjar, residus per un costat, el plàstic i l'altre per l'altra banda,
Así que ya, en casa ya ensenyaran els pares, eh? Sí, jo veig que és molt important, però n'ha que educar a tots, a els tots, xics menuts sí, però si i ja els des grans, de ben perquè si jo a voltes penso que sempre estiguem esperant que siguin els menuts i no acabem de canviar mai les coses. Però és que però a vegades sí els que menuts quan arriben a pressionen casa en li diuen casa. al papi o a la mami, això no n'hi ha que tirar l'oït, és que deixa una altra, Sí, una sí. altra bolseta, el papi i la mani fan... Són el Pepito Grillo un poc en Sí, casa i és eh? la consciència, en efecte. Bueno, per apuntar-se a aquestes excursions, on tenen que posar-se en Sí, contacte? però tot el que són les activitats com conferències o visitar l'exposició, que l'exposició de més es queda en el coll i la podran demanar qui vulgui, centres escolars, associacions de veïns o qui estiga interessat. Totes les xerrades són gratuïtes, poden anar qui vulgui, si està interessat, cap problema no, Les voldríem que xerrades anara molta gent. són gratuïtes en el centre Ovidi Montllor, Sí, poden anar qui vulgui. qui vulgui, per descomptat, i sentir la xerrada, després n'hi haurà pues, sempre un espai per a debat o preguntar i treure més informació. L'única cosa que sí que n'hi ha que inscriure's és per a l'excursió a Alacant, perquè farem un autobús gratuït per a la gent que estigui interessada i pues bé, la gent sols té que entrar a la nostra pàgina web i entrar a la notícia on està el programa de so i té l'enllaç per a omplir un formulari que només té que posar el nom, el telèfon i la quantitat de gent que vulgui vindre i ja està. Mentre capi la gent en l'autobús no Hasta hi ha que cap l'autobús problema. Estiga ple, poden apuntar-se. Tis, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Us espero pròximament per a parlar més detalladament d'aquest tema. Parlarem així a la tele en TVA sobre el reciclatge, que és algo molt important del que tenim que estar tots molt ben conscienciats. Pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar així. Ja ho saben, aquestes conferències, el dia 10 en el centre Ovidi Montllor, la conferència es pot arribar a Residu Zero? Jo els dic que sí, però hem de col·laborar tots, eh? En el centre Ovidi Montllor també hi haurà una exposició sobre residus i reciclatge. I el dia 22, que és dijous, en aquest cas, a les 8 de la nit, l'altra conferència que es titula Què fem amb els envasos? Han de decidir els lobbies les polítiques de gestió de residus? Pues jo també els dic que no, que ells no tenen que decidir, tenen que decidir nosaltres, perquè el nostre futur està en les nostres tres mans. I si volen veure com funciona això del compostatge, doncs esta excursió que serà el dissabte dia 24 de novembre a Alacant. No se'n vagin, ens queden encara moltes coses que contar-los.